Jordi Masdeu Valverde encapçalarà la llista de la CUP Manresa. El candidat té 40 anys, actualment és regidor de la CUP a Manresa. És llicenciat en Humanitats i extreballador de magatzem. Milita a l'esquerra independentista des de l'any 1988 i també va ser militant de l'Assemblea Antimilitarista del Bages i del col·lectiu dels Valls. Amb ell repassarem els punts forts del programa de la CUP. Bé, la valoració que en fem d'aquests 4 anys a la CUP és molt positiva. Creiem que hem treballat molt i bé, hem aconseguit moltes coses, hem presentat més de 90 mocions, la immensa majoria han estat aprovades, algunes amb modificacions, d'altres tal qual, però creiem que més que tot això, més que la feina, diguéssim, a dintre del ple, el que hem aconseguit és treballar conjuntament amb el carrer, amb els moviments socials. Hem aconseguit un dels objectius que ens marcàvem, que era que la gent, que el poble, que els moviments socials fossin presents també a l'Ajuntament. Pràcticament a cada ple ha vingut gent a defensar mocions, gairebé totes presentades per la CUP, però en molts casos presentades per la CUP perquè és l'única manera, però redactades i defensades pels mateixos moviments socials. Això era un dels objectius que ens havíem marcat, obrir les portes de l'Ajuntament, i això ho hem aconseguit plenament. A partir d'aquí hem fet, creiem, un bon seguiment de la feina de l'equip de govern, hem pressionat per aconseguir el que creiem que s'havia de fer, no sempre ens n'hem sortit, evidentment, dos regidors de 25 tenen la força que tenen, però creiem que hem estat, amb diferència, l'oposició que més ha apretat a l'equip de govern, que més propostes ha fet i que més solucions ha aportat. Sí, en primer lloc, el més important del nostre programa és que no és un programa purament electoral, és un programa de treball a 4 anys vista, ja sigui com a govern, com a oposició o encara que ens quedéssim fora de l'Ajuntament. Tenim molt clares quines són les prioritats. En la situació en què estem, entenem que a Manresa hi ha 3 temes que són absolutament prioritaris. El primer és l'habitatge. Manresa, ho sap tothom, és una ciutat plena de pisos buits i hem de trobar solucions a aquest problema. Solucions que passen sobretot per una política d'habitatge valenta, que qüestioni i multi els bancs que tenen pisos buits, que busqui solucions fora del mercat. És evident que el mercat no soluciona el problema d'habitatge, sinó al contrari, el dificulta encara més. Per tant, hem de trobar solucions fora del mercat, amb cooperatives d'habitatge, amb la feina que ha de fer Fòrum, que ha de ser realment un agent important en la rehabilitació del barri antic, i repeteixo, amb una política d'habitatge valenta que prioritzi els drets de les persones i no els interessos dels especuladors. El segon tema importantíssim és la priorització absoluta dels drets socials. Sabem que hi ha moltes manresanes i manresans que no tenen els serveis bàsics garantits i, per tant, la CUP treballarem perquè això sigui la prioritat absoluta de l'Ajuntament, una cosa que no ha estat així en els darrers anys i que ja és hora, amb l'emergència social que estem vivint, que sigui absolutament prioritari i que tota la resta s'hi subordini. En aquest sentit, és imprescindible dedicar-hi recursos i, per tant, una de les coses que hem de fer sí o sí és auditar el deute, saber quina part del deute és il·legítim i, per tant, buscar els mecanismes per deixar de pagar-lo i dedicar tots aquests diners a serveis socials que han de ser, repeteixo, la prioritat principal. I, finalment, un altre aspecte que tenim molt clar a la CUP i que serà un dels nostres cavalls de batalla durant aquesta legislatura són les remunicipalitzacions. Actualment hi ha molts serveis municipals que estan prestats en règim de concessió, és a dir, que hi ha una empresa privada que obté un benefici econòmic per la gestió d'uns serveis que hauria de fer l'Ajuntament, és a dir, l'Ajuntament no té diners i, en canvi, una de les maneres que podria fer diners, que és amb aquesta prestació de serveis, opta per deixar aquests beneficis en mans d'empreses privades. Això no pot continuar així, per tant, serveis bàsics com l'enllumenat, el transport públic, els aparcaments, la zona blava, per suposat, les escombraries, això ha de ser recuperat per l'Ajuntament i ha de ser l'Ajuntament qui presta aquests serveis, i així aconseguirem dues coses. Una, que aquest benefici econòmic no se l'enduguin els accionistes de les grans empreses, sinó l'Ajuntament, i segona, molt important, que recuperem el control democràtic sobre aquests serveis i que, per tant, puguem gestionar-los amb criteris de servei públic i no amb criteris empresarials. Bé, a la CUP
tenim molt clar i em sembla que hem estat capaços de transmetre la idea i tothom n'és partícip de que la CUP és un projecte col·lectiu on les persones simplement, les persones de la llista, totes, de l'1 fins al 25 i els 5 suplents, les 30 persones que formem part de la llista, som simplement portaveus d'un projecte col·lectiu que va molt més enllà d'aquestes persones i que, per tant, un projecte basat en les assemblees obertes, en els punts de trobada, i això, els que ens presentem a la llista som simples portaveus de la CUP. Per tant, a partir d'aquí, l'únic que fem és representar l'assemblea i creiem que és molt poc important quines són les persones concretes. Hem renovat la llista perquè és el que toca, perquè l'assemblea, per sort, també es va regenerant i en funció d'això hem construït una llista que és reflex de la CUP i dels moviments socials de la ciutat, i aquest és el motiu perquè sigui una llista diferent, però que al cap i a la fi és la mateixa llista, perquè l'únic que fa és ser la corretja de transmissió de les decisions d'una assemblea que és viva i que també va canviant. Què pot aportar la CUP? Bé, el que pot aportar, sobretot, és el que he explicat anteriorment, és posar per davant de tot els drets socials, els drets de les persones, que elles siguin el centre de l'actuació política municipal i, en el fons, fer que sigui el poble el qui governi, recuperar tots aquests espais de decisió i, per tant, com que no hi ha millor alcalde que el poble, doncs que sigui el poble el que governi, retornant-li les institucions i trencant aquesta polaritat entre el poble i l'Ajuntament. Bé, complicat especialment, no hi ha hagut massa cosa perquè és veritat que nosaltres les mocions gairebé mai busquem consensuar-les abans de presentar-les. Nosaltres presentem les mocions moltes vegades provenients de moviments socials i per tant, per aquest camí hi ha hagut poca dificultat. Un dels temes, evidentment, més importants i més complexos ha estat el del POM. La CUP, des del primer moment, vam tenir clar que el POM és una eina molt important. L'urbanisme és una de les poques coses que realment l'Ajuntament hi té una capacitat de decisió molt gran i, per tant, teníem claríssim que el POM era importantíssim per a la ciutat i des del primer moment hem treballat per aconseguir que el POM recollís les demandes històriques de la CUP, moltes d'elles, que bàsicament totes orbiten al voltant de la mateixa idea. La idea és que l'urbanisme no són només plànols, no són només carrers, no és només pedra, sinó que l'urbanisme és també un dret social, perquè és a través de l'urbanisme que podem solucionar algunes de les desigualtats que es donen a la ciutat. Per tant, nosaltres des del primer moment vam treballar per incidir en aquest punt i creiem que ho hem aconseguit, que moltes de les idees que havíem defensat a la CUP des de l'any 91 han estat recollides en aquest POM. Evidentment, si l'haguéssim fet nosaltres, algunes coses les haguéssim fet diferents, però ha estat un treball constant. Hem fet 3 assemblees obertes on hem parlat d'aquest tema, hem tingut la capacitat d'incidir-hi i estem contents de la nostra capacitat d'influència, repeteixo, partint de la base que només som 2 regidors de 25. Els actes que farem demà, el divendres, que és el primer dia de la campanya electoral, farem un acte al Conservatori amb el David Fernández i una mostra de cultura popular i parlaments tant de gent de Manresa com de gent de la comarca, perquè es presentaran també la resta de candidatures de la comarca i del Moianès. Després també el dia 16 farem la presentació de la llista de suport. Tota la gent que sense estar a la llista electoral però sí que vol manifestar el seu suport a la CUP, serà un acte obert a la Plana de l'OM. Després, el divendres abans de les eleccions, farem també un sopar popular. I, a part d'això, doncs, anirem fent parades a Sant Domènec i a d'altres indrets de la ciutat per explicar el nostre projecte a les manresanes i manresans.